Aquest cap de setmana, la Fira de Modelisme Martotrent ha celebrat l'11a edició a la nau 1 de Can Oliveres. Hem vist amb modelisme màquines de tren que eren de les primeres que van haver-hi a Catalunya. Estacions reproduïdes que avui ja no hi són, però que estan reproduïdes amb modelisme. I aquesta exposició, que jo convido tothom que vingui, que se la miri una mica amb deteniment, perquè ens explica una mica d'on venim, sobretot en municipis com Martorell, que l'arribada del ferrocarril va ser importantíssim. Organitzada pels Amics del Ferrocarril de Martorell, la fira ha comptat amb nombroses activitats, incloent-hi una trobada de cotxes antics, maquetes de marques com Lego i Playmobil, així com maquetes navals. Amb aquestes incorporacions, el Martotrent 2024 aspira a consolidar-se com una referència en el sector, comparable a les fires de Madrid i Lleida. Bueno, de fet, ara ja som la segona més important de Catalunya i podríem arribar a convertir-nos en la més important. Que també tenim uns límits, eh? Tenim aquesta nau que fa 4.000 metres quadrats, que avui ja la tenim plena i que estem molt contents de tenir-la plena de tot tipus, però és veritat que és una afició, la del modelisme en general, que aquell que té aquesta afició segueix a tot arreu. La fira ha obert les seves portes el dissabte al matí, acollint una gran afluència de visitants, aficionats i curiosos. Expositors, punts de compra-venda de material ferroviari i associacions provenents de Catalunya, Perpinyà i altres punts d'Espanya han estat presents. La novetat principal ha sigut el Minidron Championship del Campionat de Catalunya de Drons, que s'està celebrant en 4 jornades, portat per la Federació Aèria Catalana. També ha assistit el president de Ferrocarrils de la Generalitat, Antoni Sagarra. El tren ha sigut part d'aquesta història i Martorell, bueno, no sóc jo qui ho ha de dir, però no seria el que és sense el tren. El tren va canviar la fesomia, va canviar com Martorell va evolucionar. Els Amics del Ferrocarril han buscat maneres d'innovar combinant la tradició amb les noves tecnologies. També, com no, les famílies han pogut pujar al trenet de 5 polzades instal·lat per l'ocasió. Un any més on la Fira de Modelisme Martotrent es consolida amb la visita de prop de 4.000 persones.